recorregut que té el model encara al nostre país. Avui en dia ja tenim gairebé 600 habitatges o en convivència o en producció en les diferents fases, és a dir, o adquisició, promoció, construcció, convivència, i per tant aquests gairebé 600 habitatges pot semblar poc, però realment és una xifra molt menyspreable i que a més està creixent de manera exponencial. I per sort també estem en un moment en què, tot i que el temps de producció d'un habitatge, com sabeu, és llarg, no? I hi ha diferents projectes doncs, en convivència, amb sòl públic i sòl privat, a la ciutat i en entorn rural, de tot tipus, diguem-ne, aquí, i que és el lloc de l'Estat on més està creixent, però també hi ha alguns projectes arreu de l'Estat, també. Països com Uruguai o el Quebec, doncs ens apropem al 3% de tots els habitatges de tot el país amb aquest tipus de model, o a Dinamarca o a Suïssa, el 7% de tot el parc. Que realment això poden semblar xifres ínfimes, però sens dubte estem parlant només d'aquest model. Si tinguéssim un 7% només d'aquest model, més un 7% més de fundacions que fan lloguer, més un 15% de parc propi públic, diguem-ne, això almenys és important. Nosaltres defensem aquest model per les potencialitats, però entenem que tot ha de sumar, no? I ha de sumar privat amb preu assequible, ha de sumar parc propi públic, ha de sumar també fundacions que fan lloguers, és a dir, tenim cosins i cosines germanes, diguem-ne, en àmbits diferents i no cal confrontar models, no? És a dir, els països, com explicava el Jaime, com Àustria, que tenen un parc avançat, ho tenen tot, és a dir, tenen gestionat prèviament, tenen diat sense lucre, no? I per tant, anteposar models, nosaltres creiem que al final ens encalla i és com qui anteposa, no? Si cal fer cooperació internacional al desenvolupament o cal combatre les desigualtats aquí, no? Al final els que ho discuteixen són els que no fan ni una cosa ni l'altra, també, no? Això mencionar també que encara en la realitat metropolitana doncs, que avui ens movem i que avui en parlàvem ara els meus companys i companyes, doncs a l'àrea metropolitana de Barcelona entenem que encara hi ha molt camp per recórrer en aquest àmbit, entenem doncs, aquesta única realitat a nivell metropolità, però que desgraciadament encara s'està fent habitatge, diguem-ne, doncs, encara que sigui de protecció oficial de venda, d'una manera important per a alguns municipis de l'àrea metropolitana i per tant aquest canvi doncs, de paradigma cap a l'habitatge social i assequible, diguem-ne, i és anat públicament o per aquest sense lucre, doncs encara queda un camp per recórrer important, no?